l'olor costi. Salut! I salut i alegria. Hola, Madalena, què tenim per aquí? A veure què prepararem avui. Mira, rosquilles. Rosquilletes d'Almatret. Rosquilles del poble. Què ens expliques el que hi va? Sí. Anís. Una Una tassa d'anís. Una tasseta d'anís. Que aquí està la tasseta. Sí, una tassa d'anís. Una d'oli. Una d'oli de girassol, De girassol. De girassol. Girassol. Sí. 2 tasses de sucre. 2 tasses de sucre. I la farina, el que hi dintre. Jo em compro 1 quilo i poso el quilo entre aquí i així com les masses. Així com les fas així, que si ves 1 quilo. Molt bé. Sí. 5 ous. 5 ous i 5 gracioses. D'això del tigre. Llavors un oli en una cassola i que bullo l'oli i llavors se va fent les rosquilles i es va tirant a la cassola. I es van girant i ja està, no? Tu ho veus tot fàcil, eh? Només ho veu fàcil, no ho té molt de Llavors quan se trauen se suquen en un plateret amb sucre. Bueno, doncs hi fiquem? Vinga, ara farem això. Vinga, Ara farem això. calla. A veure, a cascar els ous. Sí, ara els ous. A cascar els ous. Quantes copes són de sucre? Mira, Una... potser és massa gran. Sí. Bueno, és dos. Bueno, són 2 medides, no? I ara remenar bé. Ahir era el teu cumpleaños, no? Ai, era el dimarts. El dimarts, quants n'hi vas fer? 91. 91? Sí. Collons. Tu no faràs dir el que feia un 91. Bueno, jo estic intentant tornar a fer el que fèieu vosaltres quan éreu joves, de Ah, cuinar sí? sense electricitat. Sí. Bueno, aquí estan les 2 tasses de sucre. Aquí estan les 2 tasses de sucre. Ara hi posaré, mira, potser d'oli, potser m'estimo més posar-te'l d'aquí. No t'ho posaré massa ple perquè és massa plenes, aquestes tasses. Oli d'oliva. Oli d'oliva. Molt bé. Dins. Oli d'oliva d'Almatret. Sí. Au. Au, vinga. Ara... Ara l'anís. Això. Això, com us fotem emborratxar ara. Mira, au. Una d'anís. Sí. De Maria. Au, que te li pots col·locar un bulbós. 5 gracioses. Sí, gracioses. El rotllau que el veig allà darrere em dius que No, no el no li ficaràs. posaré, no. Això apartem-ho d'aquí. No li posaré el real perquè jo no li he posat mai. Però ells m'ho van dir. Diu, bufen més. I per bufar més, vols que et digui la veritat, m'esteu més seques que ni pas tanto botes. Pues sí. Són més bones, més torrades. La farina. Pues la farina és 1 quilo total, però calla tu. Bé, ara he de fer així, jo. Mira, veus? A veure, així... Aquest és el truco, eh? Sí. Té que cobrir, no? Sí, no. La rosquilla que les li ve? rosquilles no, que han de pujar. Han de pujar i quan floten es Pugen, se li... sí. Vale. Mira, jo li poso els musits. Són grosses, eh? Sí.
I antes ho feien allí vora foc, en 2 brases. Però tu saps el que costava de bons? En 2 brases, Sense temps? només... Sense... Antes sí que ho no es feien. podia ni medir el temps ni la temperatura? Sí que ho feien antes, però ho feien en uns fogonets a terra, ho feien en uns fogonets a terra, ai, uns fogonets, uns 3 peuets aquells, com si diu allò. Sí. I allí davall brases, i de valentes brases, i brases, i foc, i foc. Ho feien antes, però... I els d'allò també, els bocadillos també, però... Costi. Primer. La primera que s'ha fet. I ara primer fan totes les boletes Sí. No, o només unes quantes? no, totes les que m'hi cap a la casola. No. Que se'n faig unes guapes. Ah. Les cassoles de pedra ho feien molt més bé, però aquestes d'allò no. Aquestes d'alumini no van bé. Nardes modernes. N'hi ha que ara que pensava que ho podia fer en la paella, que també en la paella no sé com m'havia sortit. Així les bulliu. Salut! I salut i alegria.